Bueno, m'ha tocat el pitjor ordre, perquè després d'aquest tro, qualsevol cosa que pugui dir ja no interessa a ningú, segurament. I també perquè segurament diré una pàjara així ràpida, poc elaborada, que en bona mesura és molta demagògia, però bueno, jo crec que pot interessar a alguna gent. La cosa va de política cultural i jo he vingut a dir que la renda bàsica és la millor política cultural. La renda bàsica, entesa com a renda bàsica universal per tothom, com una renda que només pel fet d'existir ens garanteixi la nostra supervivència material. Aquesta renda bàsica no acaba amb el capitalisme ni molt menys, però mentrestant i en un context de riquesa desigualment repartida, pues, suposa repartir. I també permet que almenys, mentre no acabem amb el capitalisme, tinguem les condicions materials de vida garantides. Per això sempre l'hem de reivindicar, sempre. I també perquè posa la vida al centre i no al treball. Per què ens interessa des de la cultura? Ens interessa com a proposta política, com a idea que posa en dubte el treball assalariat, precisament. Probablement moltes de nosaltres posem la cultura fora del treball assalariat quan no realment hi som perquè en participem en aquest sentit. Si nosaltres tenim una renda, el treball deixa de ser una obligació, que és la nostra principal coacció. Jo no puc triar no treballar. Si jo tinc una renda, puc triar no treballar, o potser puc triar en què també de treballar, i serà amb allò que jo tingui de ganes de crear, construir, compartir amb qui vulgui. Llavors el treball és una cosa nova, és una activitat transformadora de l'entorn en mil sentits. Si tenim una renda bàsica, guanyem temps, guanyem diners, guanyem llibertat. I això ens posa en millors condicions de generar cultura, de compartir-la, de fer-la. Si tothom pot fer cultura, i acabem amb aquesta desigualtat en aquest sentit, si tothom podem crear, compartir, d'alguna manera ens carreguem les jerarquies culturals, l'alta, la baixa, la gran, la petita, la centre, la del centre, la de la perifèria. I potser ens regirem per altres criteris. Al mateix temps, si les persones que fan cultura, fem cultura, qui sigui, participem, la compartim, no hem de subsistir d'aquesta activitat, no és l'activitat que ens ha de generar la subsistència material, sinó que la fem perquè volem, potser la cultura no s'ha de vendre, potser la cultura seria més lliure, perquè no s'hauria d'adaptar a cap lògica de mercat, perquè ningú l'hauria de comprar. Així, segurament, ens patem la lògica de la productivitat en la cultura, de la indústria, la traiem del mercat. No produïm cultura perquè necessitem viure d'ella, sinó la produïm perquè la volem, perquè la fem conjuntament. Si a més, si això és així, hi ha per què parlar del dret a la cultura. No el necessitem, perquè ja l'hem conquerit i perquè ja la tenim, perquè la fem cada dia, la fem amb qui volem, la fem quan volem, perquè no hem de recórrer a ella com a forma de vida. Per aquests motius, si a més a més ens organitzem i ho fem col·lectivament, des de la cultura hem de poder defensar la renda bàsica. I ahir m'he quedat. Diu així, nen, tinc fotos penjades al suro, quan sonen euros, mil duros, sóc valor en la crua fent-te vudú, calla o fes-ho tu, jo t'ho juro, que per fer el mateix que tu suro. Aguantava la llavor a la mà, esperant el moment idoni per plantar-la i que broti, regar-la i que moli, curar-la i que soni. El dany és net, no tinc odi. Són pocs els cops que has menjat cru. Només vols bistec al punt, cocció perfecta, coacció, perfum. L'aigua desplaçada per la merda és el volum. Sí, a París ja ho saben, guillotina, cabrons, estem on estàvem, un xarc com semblava, un barco la deriva, vull apunyalar per l'esquena la disciplina. Només vull fer-ho cuchino, amb bits del pizza i amb litxis del xino. Jo vaig per les brases descalç, carinyo, tot el que diuen és fals i jo camino.
vaig així cada dia, per sobre de les brases, carinyo, jo camino. Tot el que diuen és fals, i jo camino.